Activitats. Hola, nois i noies. Coneixeu la tieta Ipa? Avui, la tieta Ipa porta el seu davantal de tres butxaques. Una butxaca és verda, l'altra és vermella i l'altra és blava. La tieta Ipa ens ha dit que té sis caramels amagats a les butxaques. On poden ser aquests sis caramels, si sabem que cap butxaca és buida? Per exemple, pot haver-n'hi quatre a la verda, un a la vermella i un a la blava. Podem amagar-los d'altres maneres? Dibuixa-les i guarda-ho, que al proper vídeo en parlarem. A reveure!